Amigos e amigas, um diumenge mês em dirigeixo a vosaltres per mitjà d'un vídeo. Un diumenge més sentim la tristesa de que les nostres portes de la parròquia de Sant Ildefons estiguin tancades. Aquest diumenge celebrem en tota l'Església la Dominica del Bon Pastor. És aquest dia en què se'ns presenta Jesús com aquell que ens acompanya, ens guia, està enmig nostre, com aquell que es mostra sempre al nostre costat amb unes actituds d'estimació profunda. La imatge de Jesús, el bon pastor, és una imatge molt entranyable. Tots recordem icones i algunes ben antigues que ens venen legades als nostres avantpassats, en què es veu a Jesús portant una ovella damunt de les seves espatlles. Tots recordem les paraules de Jesús quan diu que el pastor, el bon pastor, és aquell que deixa 99 ovelles i va buscar l'ovella esgarriada. Ara, avui nosaltres també ens identifiquem com a membres d'aquest ramat de Jesús, en el sentit no pejoratiu de la paraula ramat, sinó en el sentit més identificatiu de membres de la seva comunitat, del seu grup. M'agrada molt aquesta imatge de Jesús, el bon pastor. El trobem en el capítol 10 de l'Evangeli de Sant Joan, l'inici del qual hem escoltat avui, o llegirem avui, doncs, en les nostres celebracions. Tot comença quan Jesús diu, que ell és el bon pastor. Aleshores, jo sóc, aquesta expressió, jo sóc el bon pastor. Jo sóc. Permeteu-me que m'entretingui un xic amb aquesta expressió, jo sóc. És una expressió que en l'Evangeli de Joan la trobem moltes vegades. Sant Joan ens diu que Jesús, posa en boca de Jesús, més ben dit, el jo sóc, que ens recorda aquell jo sóc que Déu digué a Moisès quan en l'esbarzer incandescent manifestà el seu nom. I jo sóc és una manera de dir-nos que així com Déu és, també Jesús és. I a vegades aquest jo sóc surt com avui amb un predicat. Jo sóc el bon pastor, ens diu avui Jesús. Altres vegades ens dirà, jo sóc la resurrecció, jo sóc el camí, la veritat i la vida, jo sóc la vinya. Ell és la manifestació de Déu enmig nostre i manifestació que es mostra de mil i una manera, però que totes tenen una mateixa direcció. Ens estima, ell és el bon pastor. Els de ciutat, aquesta imatge del bon pastor, del ramat, de les ovelles, segur que ens cau lluny. Però fem un esforç per entendre el que entenien aquelles primeres generacions que van escoltar per primera vegada de boca de Jesús aquestes paraules. Ells veien el pastor, doncs, com conduïa les seves ovelles. Jesús diu, jo sóc aquest. Hi ha un fet en el pastor, que és el pastor coneix cadascuna de les seves ovelles i les coneix pel seu nom. Heus aquí la diferència que hi ha entre el bon pastor i el que no és bon pastor. El que no és bon pastor, per ell condueix un ramat. Tot és anònim, tot és igual. El que és el bon pastor s'estima cadascuna de les ovelles. Ens estima cadascú de nosaltres. Dit d'una altra manera, Déu en Jesús pronuncia el nostre nom i el té ben present. No hi ha res nostre que li passi per alt. Els nostres neguits i les nostres esperances, les nostres tristeses i els nostres desitjos, tots són coneguts per Déu, com el pastor coneix a cadascuna de les seves ovelles. El bon pastor és aquell que dona la vida per les seves ovelles. Se les estima, no vol que li prenguin.
La diferència del que és el pastor mercenari, aquell que cobra, que fa una feina, aquell que és un funcionari, aquell, si perd una ovella, llàstima, ja ho diré, no és culpa meva. En canvi, Jesús dona la seva vida per tots nosaltres. Ell és el bon pastor. Ell, com a pastor, i com ens recorda el Papa Francesc, es posa en tres llocs enmig en el ramat. En primer lloc, es posa davant del ramat, perquè el ramat sàpiga cap a on va. Ara nosaltres, sentint-nos membre d'aquest ramat de què Jesús ens aplega, també el seguim amb ell. Estem en temps de pandèmia, estem en temps de que realment hi ha molts núvols negres davant del futur econòmic del nostre país. Estem en un temps que segur que a les nostres famílies hi ha moltes coses que no acabem d'entendre. I segur que surt aquesta pregunta, cap on anirem? Jesús, el nostre bon pastor, és val davant nostre. Deixem-nos portar per ell. Escoltem la seva paraula en l'Evangeli. Preguem perquè ell ens guiï. El Papa Francesc ens diu que el bon pastor també està enmig del seu ramat, compartint la vida amb les seves ovelles. Ell sap com som cadascú de nosaltres. També ara nosaltres deixem-nos trobar per aquest Jesús que és el bon pastor, que està enmig de les nostres vides. Palpita en nosaltres, passa pels mateixos camins que passem nosaltres. I el bon pastor és el que està també darrere del seu ramat, perquè cap ovella s'esgarriï, perquè totes el puguin seguir, per veure aquelles que per algun motiu doncs els hi costa doncs, fer el camí que ens està proposat. Jesús, el nostre bon pastor. I regirem avui també el Salm 22. El Senyor és el meu pastor. Ell és el guia, el que està enmig nostre, el que vetlla per nosaltres, el que ens coneix cap al nostre nom. I també es presenta com la porta, una porta que és oberta i tancada lliurement, perquè ell ens és l'accés perquè tinguem l'autèntica i la veritable vida. La porta és oberta, nosaltres som lliures de traspassar-la o no. Que el Senyor, el bon pastor, ens concedeixi a tots un bon diumenge i ens ajudi a seguir la seva veu.